per iniciar aquesta part d'entrega de premis i tot seguit farem una bona repartició de molts i varis premis que donem des de l'Institut. L'Institut Joan Fuster de Barcelona és protagonista aquests dies d'una notícia molt trista. S'obren les paraules. Tots hem quedat trasbalsats i per això nosaltres li volem dedicar els actes de la Diada de Sant Jordi. El nom de l'escriptor Joan Fuster quedarà lligat al nom d'un professor, l'Abel, i d'un alumne, en Max. Aquest cop hem tingut la sensació que un món massa vegades violent i mancat de valors ha fet acte de presència en els nostres passadissos. Per un moment hem vist trontollar tot allò que dia a dia intentem treballar en els nostres instituts i escoles. Més que mai hem de valorar l'estudi, l'aprenentatge, el respecte, la responsabilitat, la bona educació, la feina ben feta, els companys i l'amistat, que en molts casos heu començat aquí i potser mantindreu tota la vostra vida. A l'entrada de l'Institut Joan Fuster hi ha penjada una frase d'aquest gran escriptor valencià que diu: si tens un fill, ensenya-lo a ser lliure, encara que siga a costa teua. En realitat, haurà de ser a costa teua. Ens agradaria que quan aquests fets deixin de ser notícia i les seves cares siguin desdibuixades pel temps, recordeu el nostre Institut Centenari com en el lloc que us va ajudar a fer-vos grans, però sobretot a ser millors persones. Donem les gràcies a tots aquells que heu participat amb els vostres poemes i amb les vostres narracions. Que tingueu molt bona diada. I després d'aquest preàmbul, ara sí que comencem l'acte entregant primer els... Volem donar una mica un reconeixement als nois i noies que van participar el 16 de març a la Casa del Mar a Barcelona, que van participar en el certamen de la lectura en veu alta. I per això us agrairia que a mesura que us vaig dient els vostres noms, sisplau, baixeu, que us volem donar un obsequi en reconeixement de la vostra voluntat, no? I aquí tenim la Susana Díaz, de segon d'ESO, la Judit Rodríguez, de primer... No hi és la Susana? La Judit Rodríguez, de segon, la Berta Alzinet, de primer, la Lorena Mendoza, de segon A. Aquests eren els cursaris que són els integrants del primer cicle d'ESO. Després hi ha l'altra categoria, que són la tropa de cursaris, que aquí elles participaven individualment, en canvi a la tropa de cursaris participaven en grup. I els que hi van participar van ser la Montse Ramírez, sisplau, si pots baixar. Si pots acostar-te, doncs. El Víctor Vázquez, l'Anaís Rodríguez, i després també van haver-hi la Nerea, Thelma, no hi és, l'Ismael Avilés i el Brahim Becalle. Com esteu? Espera. Ai, que estan tots aquí. I per últim, des de l'aula d'acollida també hi van participar, i sisplau, si pot acostar-se també la Cainat i la Xin Xin Li.
Moltes gràcies a tots. Esperem que cada any continueu volent participar en aquest certamen. Ara, tot seguit, donaré pas i veu a la Sílvia Viladric, que ella donarà els premis de la biblioteca. Sí? Hola, bon dia. Enguany us demano, sisplau, una mica de silenci. Enguany inaugurem els Premis de la Biblioteca. Des de l'Institut volem fer un reconeixement als alumnes que utilitzen el nostre servei de préstec, que en són molts. Alumnes que es diverteixen i s'emocionen llegint. De tots els alumnes, que repeteixo, n'hi ha molts, hem escollit els 3 que més llibres han llegit durant el curs 2013-2014. El premi és un llibre que els propis alumnes han escollit. Els premiats són, en tercer lloc, un alumne de segon, Piero Jara. Continuem. En segon lloc, un altre alumne de segon, Tian Shen. En primer lloc, una alumna de quart d'ESO, Maria Nesterenko. Tenim un últim premi, un premi especial per una alumna que acaba d'entrar a l'institut de primer d'ESO, que va participar voluntàriament al sorteig de promoció del carnet de les biblioteques públiques. Aquesta alumna premiada és Berta Alzinet. Bé, i per finalitzar, des de la biblioteca volíem agrair a la moltíssima col·laboració d'alumnes voluntaris que cada dia venen, ens ajuden, ens recomanen lectures, també ajuden a netejar, ens ajuden a ordenar, ens somriuen i que cada cop més la Biblioteca de la Pineda és més la vostra biblioteca. Moltes gràcies. Seguim, doncs. Sí? Continuem ara, sí, amb els premis literaris. Comencem amb primer cicle. En la categoria de primer cicle, on inclou primer i segon d'ESO, de català, el primer premi de narrativa ens el llegirà la Judit, la Inés, perdó. Ens el llegirà la Inés.
Al cap d'un moment va començar a veure serps que sortien del sobre i li començaven a pujar fins al coll. Alhora que les serps augmentaven la pressió al coll del senyor Frangi, ell sentia que li arrebataven la vida, però els altres no veien res, solament que feia moviments estranys fins que va morir. Al matí següent, la senyora va tornar a mirar la flor per comprovar si havia caigut algun pètal més, i així era, faltava un altre pètal. Ariadna Montesinos. Dia i nit. En la penombra de la nit, una llum enigmàtica trenca la foscor, acompanyada d'un centells que sobrepassa entre la boira, il·luminant cada racó, desvelant els misteris que s'amaguen en una immensa foscor, sorolls noctàmbuls que entren en harmonia amb un vent incessant. Persisteixen fins que la lluna perd la batalla contra el sol i comença un nou dia, batejant per la rosada i el plúgim. Lorena Mendoza, segona. El següent és l'Accèssit, que ens el llegirà l'Anaïs Rodríguez. Tu i jo. Si tu ets el cor, jo sóc el batec. Si tu ets el sol, jo sóc la lluna. Si tu ets la lletra, jo sóc la melodia. Si tu ets la cançó, jo sóc les notes. Si tu ets el centelleig, jo sóc l'estel. Ets la meva musa, la meva inspiració. Ets la dona de la meva il·lusió. Dainoa Jiménez, de segona. Se sent? Sí. Se sent? Sí. A continuació, la Maite ens llegirà l'Accèssit de narrativa. No, narrativa, no, poesía. De poesía. ¿Qué es la vida? ¿Qué es la vida sin amor? ¿Qué es la vida sin sufrir? ¿Qué es la vida sin heridas y tropiezos? ¿Qué es la vida sin ver la muerte de cerca muchas veces? ¿Qué es la vida con enfermedades? Disfruta de la vida y no la malgastes. Aprovecha el tiempo para todo lo que puedas hacer. Trabaja duro sin descanso. Trabaja y trabaja todo el tiempo hasta que acabes. Disfruta la vida con tus amigos y disfruta la vida con tu familia. A primer B, Alejandro Aguilar, de primer B. Ven, Alejandro. A continuació, passarem a segon cicle. Aquí s'inclouen els alumnes de tercer i quart. Continuem amb anglès. Anglès, justament, de primer cicle no hi ha hagut cap premi, per això no és que me n'oblidi, és que no hi ha hagut cap premi. Ha quedat desert. Passem a segon cicle. Des de català, el primer premi en narrativa ens el llegeix la Laura. T'escapes? Per què? Que ets boja o què? Amb la bona vida que deus portar. Ell no ho entenia, i per això la nena es va explicar el millor que va poder. Mai se li han oblidat les seves pròpies paraules textuals. Jo no vull ser la típica dona que es queda a casa. Abans que aprendre a cosir, abans que aprendre quin és cada ganivet en un sopar, voldria aprendre sobre altres ètnies, sobre la Roma antiga. No vull ser com la meva mare, tot el dia a casa, o passejant i veient a la gent pobra com mor de gana sense fer res. Tampoc m'agrada el que fa el meu pare, el director de la mina, que explota la gent. Res d'això està bé. El nen retorçava la gorra, escoltant-la. No s'acabava de creure que una rica es preocupés pels pobres. Res del que fa el meu pare no està bé. Veuràs,
A mi m'agraden les matemàtiques i sempre que puc agafo els apunts del pare i me'ls miro per veure com va la cosa. Vaig començar a fer això als 6 anys, quan feia veure que aprenia a llegir, perquè en realitat vaig aprendre jo sola 3 anys abans, i a escriure també. Sé que sóc diferent, però no sé en què. Per això em sento sola, ningú no m'entén. Sóc més llesta i més intel·ligent que els meus germans grans, però em prenen per beneita. Ets que ets una noia, és impossible que entenguis aquestes coses. Aquesta és la seva excusa quan vull comentar el que penso en qualsevol tema o circumstància. És perquè sóc una noia. No crec que això em faci inferior. Carla Montoya, de quart B. Continuem amb el primer premi de poesia en català, que ens el llegirà la Lorena Mendoza. L'amor singular. L'amor ha existit sempre, tots ho sabem, i mai ha estat perfecte, però mai d'ella ens cansem. Cartes, cançons i petons, tot això s'obté amb l'amor, però allò, tendre de debò, és estar satisfet tant dels fets dolents com dels bons. Compartida vida haurem de fer, una mica jo i una mica tu aportarem. El puzzle mai estarà sencer, però la barca de l'amor previurà a rem. Amb el temps, l'èmfasi anirà desapareixent, però jo prometo lluitar per ell. Tot el poder que vagi sorgint quedarà vigent, i la nostra promesa eterna marcada quedarà en un segell. Atreveix-te a endinsar-te en un molí de vent. Et farà moltes pessigolles, però no comparis el petó del primer intent, perquè amb aquest últim sentiràs papallones. I és que estimar i ser estimat és un món singular. Tot és meravellós i de colors, tot i que a vegades et fa riure i plorar, pel sol fet d'afrontar-se a ell d'or queden cobertes les pors. I un cop lluny en l'eternitat, el nostre amor personal germina en una única cavitat, que és ni més ni menys que la nostra mirada espectral. Ja en els últims sospirs de la vida, les nostres essències es ponen en una adormida, per vagar per l'espai i el temps d'il·lusió vestida, i conviure amb un amor etern que ha guanyat aquesta partida. Jasmine Gil, de quart B. Continuem llegint l'Accèssit, que ens el llegeix la Berta Alzinet, de primer. Aquell somni tan vell em cegava els sentits. Tot era tan irreal i, alhora tan tangible i tan proper, que em vaig sentir flotant un núvol, però no en qualsevol núvol. Aquell era el meu núvol, dins d'un somni fet realitat. Vaig sospirar mentre em visualitzava el mirall que tenia al costat. Fins i tot el mirall era perfecte. Pinzellades d'or feien al marc una obra magnífica davant dels meus ulls i incrèduls ulls. El reflex d'una noia, els trets de la qual no destacaven gaire, m'assajava des de l'altre costat. Cada sospir, cada mirada, cada gir que executava el meu cos tremolós era retornat per una estranya des d'un altre lloc enigmàtic. Tot el meu voltant resplendia com ho hauria fet el sol de trobar-se en aquell indret incert. De cop i volta, el terra va trontollar sense un control aparent i, en un tancar i obrir d'ulls, tot va canviar de perspectiva. Jasmine Gil, de quart B. Ara continuem en castellà. Llegeix el primer premi de narrativa, Valentina.
Elizabeth. Quizás cuando leas esta carta yo tan solo sea un recuerdo. Confío en que ayudarás a tu madre y a tus hermanos y que serás una mujer luchadora, pero sobre todo aquello que yo no pude ser, feliz. Pocos son aquellos que saben apreciar los pequeños instantes de la vida en estos tiempos tan difíciles. Muchos serán aquellos que te dirán que no puedes alcanzar lo que persigues. Esas personas serán las que nublen tu vida. Déjame decirte que todo lo que te propongas lo puedes alcanzar, menos las estrellas. No se llega a la cima sin haber escalado un poco. Tampoco podrás acabar una maratón sin haber sudado ni una sola gota. Mira a los surfistas, no esperan en la toalla a que llegue la ola, sino que se adentran en la mar para conseguir buscarla mejor y cuando lo consiguen llegan a ese estado emocional llamado felicidad. Tiffany Cedere. El primer premi en poesia ens el llegirà, en castellà també ens el llegirà. Un cicle. Es titula Háblame mirada. Esos ojos que antaño rebosaban de vida, ahora tristes y húmedos se muestran. Ojos que todo lo han visto, pervive tu ida, alza la vista, mírame, y un sueño haz florecer. Esa luz que crecía en el interior de tu ser, ahora extinguida queda por el miedo. Cubre esa mirada de fortaleza, acércate a mí y vuela, libérate. No desesperes la esperanza, envuelve tus visiones de coloridos mantos y haces de luz. Abre tus flores dobles y visualiza una existencia conmigo. Solo tú, yo y esa enigmática mirada. Suspira, inspira y mírame. Que en cuanto alces tu destino, una muralla de dolor derribada quedará. Pega un grito al cielo y verás volar un cometa de ilusiones. Olvida y piensa, lo he hecho, hecho está. Lo hecho está. Suspira, inspira y mírame. Mi eterno amor duradero, mi amigo, salvador y amado, mírame y olvídame tu nefasta experiencia. Eres mío y yo soy tuya. Seremos el uno para el otro todo nuestro pasado, presente y futuro. Seremos uno para siempre y en un suspiro te digo, te amo. Háblame de mirada, dame tu veredicto final. Jasmine Gil de Cuardo. Molt bé, felicitats. Seguirem en castellà amb l'Accèssit, que ens el llegeix la Valentina. Pero se las llevó el viento. Construí palacios en las nubes, porque él aparentaba ser un santo. Y ahora, desde ese especial lunes, sigo decepcionada, ahogada en mi llanto. No todos somos iguales, así me convenció. Existen buenas personas, fue lo que más me conmovió. Son las mismas palabras que dicen todos. Buenas personas son falsos apodos. De eso ya no existe en nuestra sociedad. Fíjate conmigo en cómo aumenta la maldad. Un mundo ocupado solamente por la crueldad y si aún hay buenas personas, las ha ocultado la falsedad. Tot seguit, passem als premis en anglès. Ai, perdó, que aquí m'estaven perdent. És la Nàdia Benmassut. Ara sí, tot seguit passem als premis en anglès del segon cicle, que ens els presenta l'Anna Brendenburg. El primer
narrativa es diu Rain i és de Carla Montoya, de quart ESO B. El llegirà l'alumna mateixa. Today is a sunny day, which is strange since we're in London. However, there are some clouds as white as snow flying in the sky. That's why today in Regent's Park there are plenty of people, families, couples, tourists. Anyway, I see the camera on his hands, so he wants a photo, huh? Okay then. Okay. El primer premi de poesia es titula Never Give Up Its Life, de Sarandip Kaur, quart ESO C. També ens el llegirà ella mateixa. After giving so much love, I ended with tears in my eyes. But I learned to never give up and get ready for the next fight. Life will give you exactly opposite of what you want. But remember, we only live once. This life will not come again. El premi Accessit es titula Secreto, de Yasmin Gil, de quart B. Si escriviu tots, també podeu tenir premi, Bé, continuem amb el primer... Ara continuem amb els premis del tercer cicle, que aquí inclouen batxillerats, el cas i cicles, i comencem amb català, el primer premi de narrativa, que ens el llegeix el Víctor. El meu diari. Potser el que creiem que és el més important deixa de ser un tancar i obrir d'ulls. I de sobte ens adonem del valor que tenen les coses, a les quals no donaven gens importància. Aquest és el diari de l'Alexia Carvajal Hurtado, anomenada Àlex. Dia 15 de març de 2014. Avui és el meu aniversari. Faig 16 anys. La meva mare no ha volgut fer-me cap regal. Diu que fins que no millori el meu comportament em quedaré sense res. L'odio quan fa aquestes coses. El meu pare m'ha donat aquest diari. Vol que escrigui quan estigues atabalada i em desfogui escrivint i no escridassant-los. La veritat és que ho veig una ximpleria, però m'agrada escriure. Així que ho faré, tot i que hauré d'amagar. Ja que el pocasoltes del meu germà és un tafaner. Esteban Garrido, de primer de batxillerat B. Seguim amb el primer premi de poesia,
que ens el llegeix la Susana. Tristesa supèrflua. Ma vida feliç es va tornar en el moment de veure-la passar. Al meravellar-me del seu somriure, no vaig desitjar altra cosa que viure. Però la il·lusió es va trencar quan a molts quilòmetres vaig estar. Aleshores va regnar el seu silenci. Tinc l'esperança de que això floreixi. Difícil concentrar-se amb això al cap. Un viatge per enamorar vull fer, però per la sorpresa ella no ho sap. Un futur incert encara m'espera. El meu cor és hostatge del seu dubte, lluny de la petita Lleida propera. Pedro Piedras, de primer de batxillerat B. L'accèssit ens el llegirà l'Isabel. Es titula Flors i diu així: les flors són com somriures, cadascuna té el seu diferent, però quan la tristor fa efecte, cauen els pètals a terra. No cauen per causa del vent, sinó per causa de l'avorriment. Roses que només viuen el 23 d'abril i moren tots els demés dies. Trista realitat la de les roses, però sempre estaran agraïts al seu heroi, Sant Jordi, heroi de les flors. Otman Iolai, de primer batxillerat B. Continuem en castellà i el primer premi de poesia, el de narrativa, ha quedat desert i per tant el primer premi de poesia ens el llegeix la Mercè. Ni en corazón, ni alma, ni mente. Ni el bien más preciado es tan importante, ni la diversión tanto se divierte, ni consigue mi buena fe entenderte al tener discusiones con talante. A pesar de algún mal tiempo pasado, por fin nuestro sueño cumplido está. ¿Por qué queremos ir aquí o allá? Junto a ti, una eterna vida ya he jurado. Yo siempre tuve ansias de perdedor. Me he construido mi propio largo puente, luchando con mucho coraje y honor. Y es que no habrá joya tan reluciente después del final de este gran amor. Nunca, ni en corazón, ni alma, ni mente. Pedro Piedras, de primer de batxillerat B. Continua la Mercè llegint l'accèssit. Yo tendría unos 13 años y todos mis hermanos una edad similar, entre 10 y 16 años. Normalmente yo siempre ayudaba a mi madre a hacer las tareas. Me gustaba aprender de ella. Cada día se me daba mejor lavar la ropa, limpiar el suelo y sobre todo cocinar. Mis padres vieron en mí muchísimas ganas de aprender, así que mi padre me empezó a llevar a su trabajo una vez por semana. Me encantaba ver cómo ayudaba a la gente y les daba infusiones hechas con diferentes plantas para calmar los dolores. Poco a poco iba aprendiendo las diferentes infusiones que mi padre hacía con las plantas y fui también aprendiendo los síntomas de algunas enfermedades. Fue pasando el tiempo y a los 18 años ya tenía casi el conocimiento de mi padre. Soy una chica bastante lista y emprendedora y eso siempre ha sido mi fuerte. A los 19, mi padre me ofreció a ser su ayudante para hacer las infusiones y sin pensármelo dos veces, acepté. Durante 2 años las estuve haciendo para los pacientes de mi padre, hasta que un día mi progenitor tuvo la visita de un viejo amigo con un alto cargo en el gobierno y en cuanto vio a una mujer ayudándole se puso hecho una furia y dijo que si me volvía a ver trabajando allí haría que me echasen del país. Me pasé meses llena de ira por tal injusticia. ¿Qué tenían los hombres que no tuviéramos las mujeres? Esteban Garrido, de primer de batxillerat B. Seguim amb els premis d'anglès.
que ens els donarà l'Anna. Primer premi de narrativa es titula L'Ac, d'Òscar Espinar, de primer batxillerat B. Sí. Suddenly, the train stopped, and we listened shots. There was frightening silence in the wagon. We were scared. The people began to lie down. When the terrorists, it came with a bomb. Silence! Screamed. We shouted 4 times. El primer premi de poesia es titula My Life, l'ha guanyat Bilal Aroujdi, de primer B. Bé, continuem amb el següent premi d'anglès. A veure, el primer premi de poesia de segon de batxillerat es titula The Warmth of Your Love, de Najut Kaur, de segon de batxillerat A. It makes me happy being by your side. All these feelings that I just can't hide. I only wish to hold you tight and always keep you by my side. Whenever I'm around you, I feel like life is complete. I don't know how to tell you, but you make my heart beat. Congratulations. El premi d'Accessit es titula Hipster Life. L'ha guanyat Yael Garrido, de primer batxillerat B. I ara, ja està. I ara us agrairem que tots els premiats baixeu, sisplau, un moment aquí baix. Tots els premiats del certamen, també podeu baixar els de la biblioteca, i els del certamen de lectura, i farem una fotografia de grup.
Un cop hagin fet la fotografia, que es fa en un moment, la coral tancarà l'acte amb 2 cançons més. I una qüestió tècnica, sisplau. A banda de marxar tots tranquil·lament i ordenadament quan s'hagi acabat l'acte, els professors agrairem que ajudem a treure tot el material que hi ha aquí a l'Àgora.